Ara sí. Bona nit. Anem a començar ja el plenari extraordinari convocat per avui. Hi havia diversos punts que urgia un poc aprovar-los i que teníem pendents ja d'haver-los aprovat abans de l'estiu o durant l'estiu. En concret, sobretot el punt número 1 i després algun altre punt que ens ha plegat més tard, com és el tema del CRA, que la parlarem, i per això s'ha hagut de convocar el plenari avui i així i tot també el dia 29, a final de mes, serà el plenari ordinari que correspon realitzar cada 3 mesos. No tenim ninguna comunicació de per què no han vingut els membres de l'oposició, ni tant per part dels membres del Partit Popular ni de la Tercera escrita, que ni han confirmat l'assistència ni han dit per què no venien. Per tant, comencem ja, com estava dient, amb el plenari extraordinari per al dia d'avui. El punt número 1 de l'ordre del dia és l'aprovació de la factura 49 del 30 de juny del 2017 corresponent a la certificació d'obra número 2 i final presentada per l'empresa Obratec Servicios Auxiliares S.A. per l'execució de l'obra, rehabilitació i reparació d'infraestructures e immuebles a efecto de la Administració Pública, Oficina Municipal de Tortosa, i al mateix temps l'aprovació de la certificació final de l'obra de dita obra signada pel director de l'obra i el director de l'execució d'obra. En el passat plenari, el que vam celebrar i l'ordinari que vam celebrar en juny, es va aprovar la primera factura, la número 1, perquè en aquest moment encara no havíem finalitzat les obres de la piscina, de les obres, i llavors vam aprofitar aquest plenari per a presentar ja la factura número 1, que era la corresponent a les obres durant el mes de maig. Estàvem en el mes de juny, les obres encara no havien acabat, i per tant ara falta aprovar la factura número 2 i al mateix temps la certificació final de les obres. Una vegada ja van finalitzar les obres, es va assignar l'acte de recepció de les obres, està tot correcte, i per tant ara el que fem és aprovar la factura número 2 i la certificació final d'obra com us estic dient. I ara la secretària llegirà el rapport plenari i ja passarà a la seva aprovació. Es proposa a l'aprovació del plenari l'adopció del present acord. Primer, aprovar la factura número 49 de 30 del 6 del 2017 corresponent a la certificació número 2 i final que la justifica per l'import de 33.739 i 44 euros i 7.085 i 28 euros d'IVA, total 40.824 i 73 euros. Presentada per l'empresa Obratec Servicios Auxiliares S.A. per l'execució de l'obra, rehabilitación y reparación de infraestructuras e inmuebles a efectos del Servicio Público, Oficina Municipal de l'Orxa. Segon, aprovar la certificació final d'obra degudament signada pel director d'obra i el director d'execució d'obra de l'obra, rehabilitación y reparación de infraestructuras e inmuebles a efectos del Servicio Público, Oficina Municipal de l'Orxa. Tercer, donar temps de presentar acord a la Diputació Provincial d'Alacant per a que es procedisca a la tramitació de la subvenció. Quart, notificar el present acord a l'empresa Obratec Servicios Auxiliares S.A. Doncs no vol dir d'acord, passem a la votació. S'aprova l'acord? Sí, s'aprova. Bé, doncs, com dia el punt número 3, aquesta setmana mateixa passarem a passar l'acord a la Diputació d'Alacant per tal que tramiten ja tot el que hem de tramitar per a que ens ingressen a nosaltres, que al final són els ajuders que van fer l'adjudicació de l'obra, que ens ingressen els diners i ja podem pagar a l'empresa aquesta factura que queda pendent i l'altra també que ja es va aprovar en l'anterior plenari, com estava dient. Després passem al punt número 2, que és la proposta de dies de festa local del municipi de l'Orxa per a l'any 2018. Com és siguent habitual, per aquestes altures tenim que comunicar els festius locals de cara a l'any que ve i, com sempre, la nostra proposta és que sigui festiu local tant el divendres de festes de l'Orxa com el dilluns. Per tant, proposem que siga el dia 20 i 23 de juliol del 2018 els festius locals, en aquest cas. L'acord plenari és este i simplement, una vegada pres l'acord plenari, hi ha que traslladar a la Conselleria d'Economia Sostenible, sectors productius, comerç i treball, per tal de que ho tinguem en compte i ja que tramiten ells aquests dos dies locals per al municipi de l'Orxa. Per tant, passem a la votació d'aquesta proposta. S'aprova? Sí. Passem ara al punt número 3, que és l'aprovació de la denominació del CRA, Col·legi Rural Agrupat d'Educació Infantil i Primària, format pels col·legis de
Infantil i Primària de Puigcent de Beniarrés i el Col·legi d'Educació Infantil i Primària Francisco Corbí de l'Orxa com a Riu Serpis. Us informe un poc per a aquells que no sabeu què és un CRA i en què consisteix tot això. Després d'haver vist ja fa temps que les escoles, sobretot és una cosa que està passant en la majoria de municipis, ja sé l'Orxa, evidentment també, estan perdent alumnat. Això és una que preocupa a l'equip docent del col·legi, als pares i mares, en aquest cas a nosaltres també. Ja fa temps va començar a parlar-se la possibilitat de fer un CRA, que és un col·legi rural agrupat, entre les escoles de Beniarrés i de l'Orxa. Això què implica? Això implica que al final són beneficis, perquè el mateix equip docent estaria tant en Beniarrés com en l'Orxa. No n'hi hauria tants trasllats com actualment n'hi ha, perquè potser el mestre d'anglès enguany està sent l'Orxa, el de Beniarrés és un altre mestre d'anglès, i a l'altre no està, el d'un altre. La qüestió és que al final hi ha una sèrie de condicions, que això ho podrà explicar millor Mavi que jo, que tens que tindre 8 aules, veritats, 8 aules, un mínim de 8 aules entre les dues escoles agrupades. Així en tenim 3, en Beniarrés en són 5, per tant, es va proposar fer el col·legi rural agrupat entre Beniarrés i l'Orxa perquè es complís aquest requisit, que és el tindre 8 aules. Això es va traslladar, l'escola va parlar amb els pares i mares, es va fer un consell escolar, es va aprovar, es va posar en contacte les dues escoles, va començar tot el procediment i al final, per tal que no continuen tancant aules, perquè si es continua perdent alumnat, corre el perill que continuen tancant aules i al final que l'escola evidentment tindria que quedar-se amb molts pocs alumnes per a quedar la carrera, però es va plantejar això i ha tirat endavant. I ara l'únic que es passa per plenari, perquè això és una de les coses que ja està aprovat, perquè això s'ha fet ja des de l'escola, des de les escoles, s'ha fet amb la Direcció Territorial d'Educació i s'ha fet ja tota la tramitació després de com aprovar els dos consells escolars. El que passem avui per plenari simplement és el nom d'eixe CRA, que la proposta que es va fer per part de les dues escoles és que siga un CRA, és a dir, Col·legi Rural Agrupat Riu Serpis, això seria el nom. I a nosaltres el que se'ns reclama ara per part de la inspectora de la Direcció Territorial d'Educació és que passem per plenari i aprovem aquest nom. Per tant, nosaltres ara mateix a sols aprovem el nom de CRA Riu Serpis. I una volta dit això, passem ja a la secretària que hi és cada acord. Es proposa a la consideració del plenari l'adopció del present acord. Primer, aprovar la proposta de denominació del CRA format per CEI per Puigcent de Beniarrés i el CEI Francesc Cloquell de l'Orxa com a Riu Serpis. Donar trasllat del present acord a la CAP del Servei de Centres Públics i Serveis Complementaris de la Generalitat Valenciana. Es passa a la votació d'aquesta proposta. S'aprova. Passem al punt número 4, que és proposta del plenari de compromís de consignar en els pressupostos 2018 i 2019 l'import de tractament i eliminació de residus gestionats pel Consorci per a l'execució de les previsions del Pla Zonal de Residus 7, ara de gestió A2. Bé, us explico. En aquest punt, fins ara, el Consorci de Residus, per als que no ho sapeu, agrupa a municipis des de Xixona, a Xixona, fins a l'Orxa pràcticament, on està el Coll, està Cossetana, són tots els cotes pobres d'ací, fins a Xixona, i aquest consorci és l'encarregat de gestionar tots els residus que generem cadascun dels pobles. En què consisteix la gestió? En dur a terme tot el necessari per a dur a la recollida. La recollida d'això s'encarrega la Mancomunitat, que tenim un conveni amb FCC, que és l'empresa que recull tots aquests pobles que formen part de la Mancomunitat de Sant Polar de residus, però després d'aquests residus l'empresa els ha degut a una planta de tractament de residus que en aquest cas està en Xixona. D'això fins ara s'encarregava una empresa externa al consorci que es diu Piedra Negra. Nosaltres, al final d'any, el que feien era que ens passaven la liquidació del que teníem que pagar a aquesta empresa externa al consorci. A partir d'enguany ha canviat
canvia la llei i, per tant, ja no pot dur-ho aquesta empresa externa. El consorci ja no pot contratar una empresa, sinó que ho ha de dur des d'una empresa pròpia del consorci. És a dir, ara el consorci, que està format per tots els pobles, està fent tota la tramitació per a tindre una empresa que forma part del consorci, això està fent-se mitjançant la Generalitat i la Diputació d'Alacant també, està creant-se una empresa per a poder donar aquest servei, perquè no es pot externalitzar l'empresa. I entonces, un dels requisits per a acabar tota la tramitació per a crear aquesta empresa és que cada poble, des que antigament li pagàvem a Piedra Negra, que ara consignem en els nostres pressupostos l'import que li tenim que pagar, en aquest cas ja no a Piedra Negra, sinó al consorci, per a que el consorci pagui a l'empresa aquesta que està creant-se. I simplement és això, és el compromís de consignar en els pressupostos de l'any 2018 i 2019 aquesta quantia que li tenim que pagar, en aquest cas directament al consorci, ja no pagarem a l'empresa que volem fer. Tot això és l'acord, la veritat. Sí. Es proposa la consideració del plenari i l'adopció del present acord. Primer, aprovar el compromís de caràcter plurianual de consignar als pressupostos per als exercicis 2018 i 2019 les següents quantitats per a fer front a les despeses pel servei de tractament de residus urbans gestionats pel consorci per a l'execució de les previsions del Pla Zonal de Residus sec, àrea de gestió 2. Per a l'any 2018 s'han de considerar la quantitat de 10.492,40 euros. Per a l'any 2019, la quantitat que ens liquida el consorci en base a les medicions reials de l'exercici 2018. Aquesta quantitat està per determinar. Segon, donar trasllat del present acord al consorci per a l'execució de les previsions del Pla Zonal de Residus sec, àrea de gestió A2. Passem a la votació de la proposta. Us dir-vos que això de que el 2019 es farà en base a les previsions del 2018, per a que ho tinguem clar, que quan més reciclem nosaltres, aquesta tassa de 10.000 i pico d'euros pot veure's incrementada si no reciclem o disminuïda si reciclem. Per això és important, perquè al final, quan menys reciclem, quan més residus tinguem, per exemple, matèria orgànica i després, perquè això es pesa, tot va en funció de les tonellades que tu a final d'any aportes de residus. Si nosaltres en matèria orgànica no reciclem i per tant els contenidors de matèria orgànica tenen altres tipus de residus, això pesa més i per tant al final el fan pagar més. Per això precisament és important el tema de reciclar, perquè quan més reciclem, menys pagarem. Reciclar bé. Passem al punt número 5, que és proposta del Ple Plenari d'aprovació del canvi d'hora de celebració del plenari ordinari del dia 29 de setembre de 2017. Com estava comentant, a final de mes, en aquest cas el dia 29, hi ha plenari ordinari i per diferents circumstàncies no podem celebrar el plenari com bé sigui habitual a les 8 hores, que és l'hora que es va determinar el primer plenari que vam fer, i es proposa celebrar-lo, avançar-lo 2 hores i celebrar-lo a les 6 de la vesprada. Entonces, si s'aprova i s'acanvia a ser el plenari, el proper plenari, que és el dia 29, es celebrarà a les 6 en lloc de les 8 de la vesprada. I res, simplement això. Entonces, passem a la votació d'aquesta proposta. S'aprova. Va estar plantejant-se el fet d'avançar o atrasar el plenari una setmana, perquè això també es pot fer, però tampoc, ni podíem una setmana abans, ni podíem una setmana després, per diferents compromisos que tenim els regidors, i era impossible. Entonces, al final, el que vam proposar és deixar el plenari en el dia que pertocaria, que és l'últim divendres del mes, però en aquest cas avançar-lo 2 hores per a poder complir amb la celebració que està estipulada i seguida. Passem al punt número 6, que és l'aprovació de l'augment del 1% del sou dels funcionaris i personal laboral de l'Ajuntament de l'Orxa. Ha canviat la llei, pressupostos, quan van aprovar els pressupostos, i una de les coses que es va aprovar en els pressupostos generals de l'Estat és l'augment del 1% del sou dels funcionaris i del personal laboral de totes les administracions públiques. Ara mateix el que anem a aprovar és aquest augment del 1%, que ja està pagant-se en les nòmines i que des de, si no
i ara el que tindrem que fer, que això falta determinar nosaltres com anem a fer-ho, és pagar-ho en caràcter retroactiu, és a dir, des de juny que està pagant-se i 1% més a tot el personal, però ara faltaria pagar des de gener fins a juny, pagar aquest augment, perquè és des del principi d'any. Entonces, això encara no ho hem determinat, tenim fins a final d'any, perquè ahir vam estar parlant amb l'assessoria i des de diferents administracions tampoc saben com fer-ho, perquè sembla que hi ha un buit i algunes administracions van a pagar en octubre, altres van a pagar-ho mes a mes fent un xicotet augment per a cobrir tot el que n'hi ha traçat i bueno, encara els ajuntaments no saben com anem a fer-ho. Entonces, des de l'assessoria ja vam estar parlant amb ells i en el moment que ho tinguem clar, ells es posaran si es fa tot un pagament a final d'any o si es fa en diferents mensualitats. I res, simplement ara el que s'aprova és aquest augment de l'1% de salaris del personal dels ajuntaments. Passem a la votació de s'aprovar. Passem al punt número 7, que és l'aprovació del pla d'ajust i sol·licitud d'inclusió de les mesures de substitució de retenció de les PIE, que són els impostos de l'Estat, per formalització de préstec en el pla de pagaments a proveïdors dins del fons de finançament d'entitats locals. Com us vaig dir ja en l'anterior plenari, després de tota la feina que havíem fet demanant al Ministeri, mitjançant la Conselleria d'Hisenda, un poc exposant la situació econòmica que té l'Ajuntament, al final el Ministeri el que va fer va ser llançar una campanya molt extraordinària per a acollir a tots aquests ajuntaments que estan com nosaltres, que tenen un deute elevat i que una gran part d'aquest deute ve pel pla de pagament a proveïdors, perquè ja us ho he explicat moltes voltes, que nosaltres estem pagant aquest pla de pagament de pago a proveïdors, no estem pagant-lo mensualment, sinó que el que fan és molt retenen de lo que l'Estat ens tindria que pagar, molt retenen una quantitat. I aquesta quantitat són aproximadament 5.000 euros i d'aquests 5.000 euros mensuals que ens estan retenent, un percentatge molt alt, és a dir, aproximadament el 50% d'aquests 5.000 euros, els 2.500 euros, són d'interessos, és a dir, estem pagant moltíssims interessos. Com nosaltres n'hi ha diversos ajuntaments més, nosaltres som l'únic ajuntament de tota la província d'Alacant que se'ns ha aprovat i ara mateix el que tenim que fer és per a dur a terme això tenim que presentar un pla d'ajust de cada ministeri per a demostrar que nosaltres el que anem a fer és els ingressos corrents ajustar-los als gastos corrents que tenim i als préstecs, és a dir, tenim que demostrar que tenim liquiditat, que gràcies a aquest pla d'ajust o a aquesta mesura extraordinària que ens aprova el Ministeri, que nosaltres anem a poder pagar en un futur i ara mateix tot el que tenim pendent. Entonces, el que em demana el Ministeri és que els ingressos corrents cobrisquen els gastos corrents i els préstecs. I això és una de les coses que esta setmana la secretària està treballant, traient números per a fer-ho quadrar tot. Tenim una previsió de 10 anys, de pagament, és a dir, acabaríem de pagar en l'any 2027. Ara mateix, i això és el que és molt beneficiós per l'Ajuntament, ens donarien 3 anys de carència, és a dir, 3 anys en els que no pagaríem res d'aquest pla de pago a proveïdors. I entonces, mensualment, l'Ajuntament ingressaria aquests 10.000 euros que depèn d'ingressar del pla de les PIEs, dels impostos de tots nosaltres, el que ens té que pagar l'Estat ens ho pagaria íntegre, no ens retindria absolutament res, durant aquests 3 anys. I a partir de l'any 2021 ja començaríem altra volta a liquidar aquest pla de pagament a proveïdors, però ho pagaríem directament en diners, no en retencions. I en compte del 6% més o menys que ens estan aplicant interessos, els interessos serien d'un 1%, és a dir, molt menys. Ahir tenim que, al mateix temps que tenim que fer quadrar els ingressos corrents amb els gastos corrents i amb els préstecs per a demostrar que podem fer front a tot, també tenim que veure de quina manera augmentar els ingressos. I una de les propostes, que això és el que s'ha plasmat en el paper i evidentment intentarem vendre, o sigui, generar ingressos mitjançant la venda de les parcel·les del polígon que tenim pendent en la Conselleria també, o d'alguna altra manera
Però bueno, ara mateix en el paper el que s'ha fet és un augment de límit a partir de l'any 2021 que passaria del 0,7 al 0,8. ¿vale? I una disminució, això que és el que faria? Ens faria augmentar els ingressos i d'aquesta manera quadrar els números, perquè si no, de cap manera, la secretària estava fent números i de cap manera aplegàvem a pagar tot el que teníem que pagar. ¿vale? Entonces, ara d'esta manera, la liquidació al final ens eixiria positiva. Però això seria a partir del 2021 i sempre i quan no s'aconseguirà generar ingressos de cap altra manera anteriorment. I res, la faena està feta, tenim fins al dia 22 per a presentar el pla d'ajust i res, ara esta setmana que ve ja podem enviar-ho, això és un tràmit telemàtic, però primer el que teníem que fer era passar-ho per plenari. I bueno, una volta explicat tot això, passem a la votació d'aquest punt. S'aprova. I ja passem al punt número 8, que és l'aprovació de l'expedient 6/2017, modificació de crèdit, modalitat suplement de crèdit per nous ingressos. Ja hem fet en altres ocasions, cada volta que tenim una despesa que no està consignada en pressupostos, o en aquest cas tenim un ingrés que no està consignat en els pressupostos, doncs el que hi ha que fer és fer una aprovació, una modificació de crèdit. En aquest cas, la modificació de crèdit és per nous ingressos que no teníem contemplat nosaltres en el pressupost. Com ja us vaig informar, la Generalitat Valenciana, en una de les propostes que ha fet per enguany, va fer un fons de cooperació municipal. Un fons de cooperació mitjançant el qual ha assignat a cada poble una sèrie de diners, unes quanties econòmiques, per a que els pobles destinen aquests diners a el que vulguin. Nosaltres ja vam explicar que la quantia que a nosaltres ens correspon d'enguany, que anem a destinar-la per a liquidar deuda i per anar posant-se un poc al dia. Entonces, a l'Orxa li correspon a final d'any un total de 18.000 euros per a que es concepte pel fons de cooperació municipal. Ara mateix, a final del primer semestre, és a dir, en juny aproximadament, o no sé si era a principi de juliol, la Generalitat ja va pagar el primer pago de la meitat, que són 9.025 euros. I això és el que ara mateix anem a aprovar per a que estigui contemplat en els pressupostos. I res, una volta explicat això, la secretària que llisca l'acord plenari. Es proposa la consideració del plenari i l'adopció del present acord. Primer, aprovar inicialment l'expedient de modificació de crèdits número 6/2017 del pressupost en vigor en la modalitat de suplement de crèdit, finançat amb càrrec a nous ingressos efectivament recaudats sobre els totals previstos en algun concepte del pressupost corrent, d'acord al següent detall. La modificació afecta a diverses partides i puja un total de 9.025 euros. Segon, exposar aquest expedient al públic mitjançant anunci incert en el boletín oficial de la província d'Alacant per al plaç de 15 dies, durant els quals els interessats podran examinar-lo i presentar reclamacions ante el pleno. L'expedient es considera definitivament aprovat si durant el citat pla termini no s'hagi presentat reclamacions. En cas contrari, el pleno dispondrà del plaç d'un mes per a resoldre-les. Passem a la votació. I després, l'últim punt de l'ordre del dia és donar compte al plenari de la liquidació del pressupost corresponent a l'exercici 2016. Simplement és donar compte perquè la liquidació ja està treballant-la també la secretària des de les últimes setmanes en companyia de la Diputació i més, en el servei de comptabilitat que tenim amb la Diputació. I ara la liquidació de l'exercici de l'any passat ja està finalitzada. Hem de dir que la liquidació en si és negativa per tots els pagaments que tenim, per el pla de pagament, per tots els préstecs, és a dir, gastem més del que realment tenim. Per això, ara mateix, el pla d'ajust ha costat tant de fer-lo, perquè hem tingut que rebaixar gastos, hem tingut que intentar generar ingressos perquè al final el balanç siga positiu o siga zero, però que no ens isca la liquidació negativa com ho així durant aquests anys. I res, simplement és donar compte que la liquidació ja està realitzada i que ara la secretària
passarà a fer tots els tràmits necessaris per a presentar la sindicatura de comptes i per a tota la tramitació final administrativa que cal fer. I res, això simplement respecte als punts habituals de l'ordre del dia, i ara passem a informar-vos un poc de diferents coses que hem estat gestionant aquests mesos. Respecte a l'estat econòmic, el que us he comentat, està el dia 22 tenim de plaç per a presentar el pla d'ajust del Ministeri per a canvi de modalitat i pla de pagament a proveïdors. Esta setmana que ve a poder ser ja ho deixem enviat i així continuament en línia antes d'hora, una cosa que ens hem de dir. Després, informar-vos també que en octubre anem a realitzar ja el pagament de l'última mensualitat de l'auditori i l'escola de música, que encara quedaven ahir diferents coses per pagar. I ja plega ara en octubre, que serà un total de 3.512,41 euros. Per tant, d'aquesta manera haurem liquidat ja l'auditori i l'escola de música i serà una cosa menys que tenim per pagar. Després, sabeu que en el passat plenari vam aprovar un crèdit de tresoreria amb la Diputació de 60.000 euros. Estem pendents ara que ens donen dia, perquè encara no han firmat aquest crèdit de tresoreria, està aprovat en el plenari, falta que anem a la Diputació d'Alacant per tal de firmar-lo amb el president. Estem a l'espera que ens donen data per anar i signar-ho. Com us vaig dir, és un crèdit que ens donen amb una vigència d'un any. A l'any que ve, que és el que vam fer un any, tenim que retornar-lo, interès zero, i ho farem igual que vam fer l'any passat. El demanem, si l'any que ve podem tornar-lo i tant de bo no tinguem que tornar-lo a demanar un altre, millor, si no, farem el mateix. L'any passat el vam demanar també, quan va vindre tot el tema de la primera voluntària de suma, vam liquidar els 60.000 euros i ara tornem a demanar un altre per a fer front a tots els gastos. També tenim pendent, perquè este mateix matí ens han donat data per anar a reunir-se amb la Diputació pel tema del frontó, de la construcció del frontó. És algo que sabeu que està encara parat i des de Diputació, ara tenim que mantenir una reunió en Diputació, que en aquest cas el dilluns anirà la secretària amb la persona que va redactar el projecte per a reunir-se amb els tècnics de Diputació per a veure en quina situació està aquesta obra i que ens expliquen un poc quin és el paper que té que jugar Diputació així en l'obra, perquè com sabeu és una cosa conjunta entre Generalitat, Diputació i en aquest cas l'Ajuntament de Lorch. I ja quan tinguem clar com està tot això, perquè és una cosa que s'ha quedat ahí parat i que ara mateix no sabem si tenim que fer, què és el que tenim que assumir nosaltres, què és el que no tenim que assumir, que ens expliquin un poc i ja en el pròxim plenari ja ens informarem. Respecte a les obres del barri Lleó 13 i Santa Elena, ja ho heu vist, que han quedat ja executades. Finalment, antes de lo que preveiem, perquè en Santa Elena, les escales de Santa Elena i la baraneta que s'ha posat allí, teníem previst executar-ho ara en setembre, finalment va poder ser en agost, perquè al final el que és la pedra que va vestir les escales i demés va plegar antes del constructor, per tant es va fer, només li va plegar, es va fer, i ara el dia 22 es signarà ja l'acta de recepció de les obres i també una obra més que hem executat i que ja tenim rebuda i tot correcte. Després us vaig informar també que en el mercat municipal hi ha una obra que està aprovada per a ampliar les parades del mercat, fer de cada dos parades una i així poder-li donar més utilitat al mercat i també està previst modificar la porta d'accés per a millorar aquest accés al mercat. Informar-vos que ara mateixa l'estat d'aquesta obra està en que ja s'ha convidat a totes les empreses del poble, aquesta mateixa setmana s'ha enviat invitació a totes les empreses de construcció del poble per a que presenten almenys que 3 presenten oferta i una vegada ja tinguem les ofertes es farà l'adjudicació. Tenen un termini de 10 dies hàbils per a presentar aquestes ofertes i després ja es farà l'adjudicació. El total de l'actuació és de 4.974 euros com 85 i és al 100%. L'Ajuntament no té que assumir res més. Després, respecte al pla d'obres financerament sostenibles, ja ho vaig informar també que se'ns havia aprovat dos tipus d'actuacions després d'haver-les sol·licitat. Una és la reparació en edificis municipals, que consistirà en
la reparació del sostre del local de jubilats, el canvi de finestres i la pintura del local, la reparació del sostre del local de joves i també la pintura del local, la reparació del sostre de la biblioteca, el canvi de finestres i la pintura de l'Ajuntament, i després la reparació i substitució de les finestres del gimnàs. El total d'aquesta actuació és 92.941,74 euros i al mateix temps, dins del Pla d'Obres Financerament Sostenibles, el que també s'ha aprovat és l'urbanització del carrer Santa Elena. El trosset que han fet ara les escales, aquest trosset es canviaran les aceres i s'acondicionarà millor el que és el terreny, perquè és un carrer que l'asfalt està molt deteriorat, hi ha molt de clot, es millorarà aquest carrer. I el total d'aquesta actuació són 27.058,26 euros. El total de les dues actuacions són els 120.000 euros que teníem nosaltres per a poder disposar d'ells. Després, la carretera de la Vall de Gallinera. Ja vos vaig dir que s'havia aprovat la modificació de la quantia que se'ns havia atorgat per a la subvenció, perquè en principi se'ns havia atorgat una quantitat i aquesta quantitat no cobria l'asfaltat de tota la carretera. Vam tenir que demanar que s'ampliara aquesta quantitat per a poder-la fer tota, i després també el Departament de Carreteres de la Diputació farà una actuació conjunta en terme de Vall de Gallinera i terme de l'Orxa. Asfalta més tros de la Vall de Gallinera i un trosset així del terme de l'Orxa, perquè per a poder fer aquesta actuació té que actuar en els dos termes, perquè suposo que és una obra intermunicipal, és a dir, que afecta a els municipis. El tècnic aquesta setmana ha parlat amb ell i encara està pendent de que la Diputació li diga fins a quin punt van a fer del terme de l'Orxa van a fer l'actuació per a poder ell fer una valoració de tot el que... Bueno, fer la valoració ja està feta, però fer el projecte i si aquesta valoració econòmica hi ha que modificar-la perquè al final ells assumeixin més tros que ojalà, doncs millor que millor. Doncs ell està pendent de que li diguen fins a on farà el Departament de Carreteres i l'altre ho farem nosaltres en la subvenció que ja us acabo de dir que vam tenir que modificar la quantia i demés. Després se'ns ha aprovat també una subvenció que vam demanar a Cicle Hídric per a ballar perimetralment el dipòsit de l'Auia, netejar-lo, que fa moltíssims anys que no s'ha netejat, instal·lar portes amb ventilació, que és un dels requisits que ara marca la legislació, que les portes tenen que tenir ventilació, i amb aquestes van demanar canviar un tram de la tuberia del Pinar que dona moltíssims problemes i que cada 2x3 està tenint fugues, és algo que cada metro de tuberia té un collarí perquè contínuament està en fugues. Entonces vam demanar aquesta actuació al Cicle Hídric i ens ha aprovat amb un total de pressupostos de 30.572,46 euros i aquesta sí que és el 95%, de manera que l'Ajuntament ha d'assumir 1.528,62 euros. És una xicoteta quantitat que tenim que assumir i que al final en reparacions de fugues i de més s'estalviarem. I a més és que el tema del ballat, el dipòsit i de les portes de ventilació és una cosa que ens obliga la normativa i que menys mal que no s'ha aprovat a sota, que si no no sabem com haguem pogut fer-ho, però bueno. I després la neteja, que la neteja és una cosa que és molt important perquè fa moltíssims anys que no s'ha netejat el dipòsit. Després, una altra cosa molt positiva és que s'ha aprovat la subvenció per a realitzar un estudi d'accessibilitat universal. És un estudi de tots els edificis municipals per tal de veure quins edificis són accessibles per a persones amb discapacitat i després, una vegada tinguem aquest estudi, ja poder demanar actuacions en diferents locals del poble per a condicionar-los i per a fer-los accessibles. Ara el que s'ha aprovat és l'estudi, hi ha una empresa que ja s'ha adjudicat, i això ho va adjudicar la Diputació, que ja s'ha adjudicat, que farà aquest estudi i després, una vegada amb aquest estudi, ja valorar quins locals municipals són accessibles, quines obres hi hauria que fer en els diferents locals per fer-los accessibles i ja en diferents convocatòries, perquè imagina que el pròxim pas serà que la Diputació traga una línia d'ajudes per a fer aquestes obres i millorar aquests locals i fer-los accessibles. Ja
podrem demanar això. Després, també informar-vos que s'ha aprovat un projecte d'energies renovables que consisteix en el canvi d'il·luminaris dels carrers. Ja sabeu que fa temps vam canviar alguns carrers, vam canviar les faroles per altres que consumeixen menys i que fan més llum, i ara se'ns ha aprovat una nova fase que canviarem les il·luminàries, en aquest cas, de tot el parc de la Cova, del barranc per fora, després el tros que va cap al Pinar, una part del carrer Músico Vicente Sánchez i ixes. El Músico Vicente Sánchez i alguna, del Pinar, el barranc i la Cova. Entonces quedaran totes aquestes faroles canviades i això al final repercutirà en que consumirem menys electricitat i guanyarem llum perquè la Cova, el tramo del barranc i de més són trossos del poble que queden prou foscos. Després, com ja ho vaig informar també, anava a realitzar-se la contratació d'un auxiliar administratiu i d'un peó jardiner mitjançant les ajudes en Pujo i en Pujo. I bueno, finalment us vaig dir que anàvem a contratar a una persona per a aquesta ajuda de l'empujo i entonces jo hem de tindre que assumir nosaltres aquest cost. El que han fet és contratar a aquesta persona però subvencionat. És una persona que estarà durant un any en total a l'Ajuntament fent tasques administratives i després aquesta mateixa setmana ha començat un peó de jardiner, que suposo que l'heu vist per ahir. És un xic que és de fora, al final ho fa el servei, i així del poble. Ens van enviar una llista de gent, algunes persones de les que ens van enviar no van dir que no els interessava, perquè no tenien ja faena i el servei no tenia això en compte, o perquè estaven fora, o perquè anaven a estudiar, i bueno, al final el xic que ens han enviat des d'Alfafara ja ha començat aquesta mateixa setmana. I ara, respecte a les ajudes aquestes, també de Generalitat per a contractar personal, estem pendents de les ajudes per a la contractació de parats de llarga duració o persones majors de 30 anys. Ja vam fer la sol·licitud, s'ha aprovat la quantia econòmica i ara falta que el servei enviï el llistat de gent que compleix els requisits, que ens sol·licite anar allà al servei per a fer la selecció entre el servei i en aquest cas nosaltres. Això el servei fa una baremació, fa un acte i al final nosaltres el que hem de fer és signar i santa i poc més. Després, dir-vos que vam demanar també una subvenció per a reparar el camí del Carrascal, perquè el camí d'accés a les cases està prou deteriorat, el clot, les arrels dels arbres han crescut i han fet que l'asfalt s'alce, i que això la Diputació ens ho ha de negar perquè diu que aquest terreny és de la Generalitat. Nosaltres ja vam dir, ja vam demanar a la Generalitat autorització per executar aquestes obres, l'autorització la tenim i la vam passar a la Diputació, però ara la Diputació ens ha contestat que com no són nostres, que no podem fer aquesta actuació. El que han fet ha sigut tornar a reclamar a la Diputació i dir-los que el terreny no és nostre, però que tenim una autorització en aquest cas de la Generalitat, i al mateix temps els han dit a la Generalitat que la Diputació ens ha denegat aquesta ajuda que havíem demanat i que per tant que facin alguna cosa ells perquè al final els terrenys no són d'ells i nosaltres no podem fer res perquè la Diputació no ens dona ninguna ajuda, nosaltres tampoc disposem de pressupost per executar això, però al final tindrà que fer la Generalitat. Ens hem enviat una sèrie de fotos, un escrit demanant-los que per favor que condicionen el camí perquè la veritat és que n'hi ha tramos que està nou. I després, simplement, per acabar, informar-vos que els diumenges, a partir d'aquest diumenge, torna a haver bingo en la casa del poble, i bingo i al principi jocs de cartes, que van anar els diumenges a partir de les 5 de la vesprà al local de joves per a jugar, que no n'hi ha festers, que ho fan enguany, però que hi ha un grupet de gent d'ací del poble que són els que habitualment anaven a jugar, que enguany s'encarregaran del bingo. Després, de cara a les festes de l'any que ve, dir-vos que vam tindre una reunió amb les quintes del 66, 68, 78 i 88, que són les que compleixen 30, 40 i 50 anys. Una quinta d'ixes ens ha dit que si hi ha altres quintes que es fan abans, que ells sí que faran la festa l'any que ve, altres dos quintes ens han dit que no, i com ja hi havia una altra quinta que havia mostrat
estem contactant amb aquesta quinta, en aquest cas, que va dir que sí que tenia interès, i amb altres que possiblement estiguin interessades, per a fer un grup de persones per a que l'any que ve, aquell que ho desitge, que faci la festa. Per tant, simplement informar-vos d'això i dir-vos que si algú de vosaltres, de les vostres quintes, estiguin interessades en l'any que ve fer la festa, no és precís que sigui de tota la quinta. De la quinta esta que ens ha confirmat són 3 o 4 persones. De l'altra també seran uns quants, i si hi ha alguna quinta que també estigui interessada, no és precís que siguin totes les persones que formen part de la quinta. Si són uns quants de cada quinta, no diuen. En 3 o 4 quintes, la veritat és que podríem tindre un número de persones prou important per a confirmar. I bueno, aquells que si algú estiguera interessat, simplement dir-vos que les condicions és l'Ajuntament pagarà la banda, el cost de la banda l'assumiria l'Ajuntament, el grup electrogen i l'escenari també l'assumiria l'Ajuntament, i després tot l'altre, evidentment, en funció del que al final recaude cada quinta. Simplement seria fer les 2 orquestes i poc més, perquè tot l'altre pràcticament ho assumiria l'Ajuntament. I bueno, el pico en aquest cas, hi ha un grup de persones, seria fer alguna coseta durant l'any per a generar ingressos. Ahir també vam estar informant a les quintes que n'hi ha estos 2 últims anys, nosaltres hem estat tramitant subvencions que han anat directament a la quinta festera, en concret una subvenció cada any del Patronat de Turisme de Costa Blanca, de promoció de festes i demés. Nosaltres hem informat a la quinta que podíem demanar aquesta ajuda. La quinta, amb la nostra ajuda, ha demanat aquesta subvenció i directament els diners d'això han anat a la quinta íntegrament per ajudar-los un poc a pagar tots els gastos. I al final, el que vam estar parlant és que seria fer el Dia de la Dona i la barra de 24 hores, si es desitja, i fer alguna coseta més durant l'any per a la loteria, si volem, per a generar ingressos. Per tant, si algú de vosaltres estigueu interessat, comenteu-ho i nosaltres, per la nostra part, aquelles quintes que vulgueu, benvingudes sí, al final és algo per al poble i evidentment que fa falta que algú faci endavant i l'any que ve no hi ha festes. I res més, aquests són els punts que tenia que dir-vos i ara ja si algú vol fer alguna pregunta o vol dir alguna cosa, és el vostre moment. Jo volia fer una pregunta. Per què no poseu 2 o 3 caires més i aconseguim veure-vos la cara als concertats? Perquè jo no sé si és que no venen perquè no hi ha caires o... No, vull dir alertes perquè sàpim que es poden sentar. O no, que estaria bé veure-vos la cara o encara que fora una foto d'ells i saber qui nos representa o qui no nos representa en aquest cas, saber. Perquè és que jo ja he vingut dels plans plenaris i és una cosa curiosa. Bé, això era una observació que estaria bé deixar les caïdes i dir ahir al nostre present. Així no venen. És que la gent no sap si s'ocorà ja no hi ha res més. Almenys que sàpia que no li dona la gana vindre. Una pregunta que em fan reiteradament, que jo hi vaig a parlar a la Junta al plenari. A veure, podeu dir i així a la gent que ho sap què collons passen el bar de la piscina perquè la persona que no diré qui és, si farà falta, m'han dit que van anar l'avi perquè és conselleu i una altra persona a dir-li al de la piscina que no es presentara perquè no li ho anaven a donar. Que m'ha dit i una altra persona van anar a parlar en el Toni este. No, pues es que en este país mentides gratis. De tota manera, això és tan simple de repetir com que si, en aquest cas no s'ha presentat ningú, es va presentar una persona en la primera oferta que van fer de nosaltres ho vam fer públic i va presentar una persona. Quan
aquesta persona tenia que firmar el contracte, va dir que no el firmava perquè no tenia diners ni per omplir les càmeres de beguda. I evidentment ni molt menys per a equipar el local conforme l'equipar-lo. Si aquesta persona que estava interessada s'haguera presentat, nosaltres no podem dir-li ni que sí ni que no, perquè això és algo públic. En aquest cas va a l'Ajuntament, presenta tota la documentació necessària a la secretària, això registra i nosaltres no podem dir ni que sí ni que no. És a dir, si sol hi ha una persona i aquesta persona estaria a la mateixa en un bar. Bueno, és que... És tan fàcil de rebatir que nosaltres no podem, o és que aquesta persona, en el cas que nosaltres haguem anat a dir-li que no anem a donar-li, té molt poc a llum i no sé, si tu el presentes a un procediment, pues si eres uno, està clar que te ho endús tu, perquè no n'hi ha més persones, i si n'hi ha diverses persones, pues entonces s'haurà fet una baremació, però... Aquí no ho vaig dir jo, segons l'han dit, aquí no ho vaig dir jo. Al de la piscina. El que tenia la piscina. Sí. Te ho ha dit ell, el de la piscina? Jo ja li vaig dir, a mi jo seguida li vaig dir que posara 200 euros en una taula i mos els fa, perquè jo, quan uno conta mentires, s'ha de ser responsable del Quan ciment. ha parlat de ell, no és igual i ningú... Sí, però és igual. Al contrari, se li ha facilitat, a aquesta persona en concret se li ha facilitat el plec de condicions, se li ha explicat, ha anat a parlar amb el de la secretària, que les coses explicades estan i se li ha donat facilitats per a tot i de la mateixa manera en el pago, perquè fins fa poc encara tenia coses pendents de l'Ajuntament i no és de guany, perquè guany el bar no l'ha dut, per tant jo crec que, blanc i el botella. No, perquè no són aguadories, és que la gent diu d'això. És clar que parla molt. ¿Qué penseu que dirà el basurero de on estigui la basura? El servipaper, Els trastos que hi ha ahí. allí cada 15 dies de copar mòbil a un servipaper. Ara mateix no sé com està. Sempre està un femer. Pues això, ahí tenim un problema i és que si cada 15 dies de copar la gent hauria de saber quan de copar, doncs que anara uns quants dies antes de que passi de copar. La gent que va deixar. Heu deixat allí i a més, i l'important seria que deixara coses que s'enduen en el parc. Perquè si al final deixes escombros, deixes coses que l'ecopar no s'endú, doncs allí va acumulant-se. De fet, fa un temps, no recordo si va ser fa un any o així, van pagar a una retroexcavadora que va arreglar tot això, ho va tirar, ho va buidar, ho va deixar acondicionat, el poc de temps, normalment està bé. De la mateixa manera passa en el que era antigament el vertedero, allí baix, cap al riu, que ho van cremar després de no sé quantíssims anys que jo no sabia cremar i ara està infame. Està a la volta que és vergonyós. Què anem a fer? Doncs ho direm a FCC que peguen una netejada i a veure. A més que ja no sé, si es neteja i es demana per mi l'alumne de dir, clar, com és un tros de res, però un racó i la gent va distància, està fent un tros com un El dueño no vol perquè quan van fer una neteja de la retroexcavadora, de fet, molt va reclamar perquè ho havien netejat tan bé que era molt fàcil accedir a la seva parcel·la. I molt va reclamar que perquè ho havien netejat tan bé que ara podien accedir molt fàcilment a la seva parcel·la. Jo crec que inclús estan obligats a tenir operat. És un solar, que no s'ha canviat la denominació, crec que està com a Això encara no s'ha zona industrial. això encara no s'ha Estarà obligats a dir-ho allà, no sé, però que no li sabem si trobar que balla, o no sé, ara no som jo, això ara tornem a tindre, igual que quan estàvem al poble ahir, i tenim la basura allí, igual, només entre al poble no tenim basura, no sé. Ho parlaré amb l'empresa que ara no recordo quan ho volia. O si de la seva no és tu, l'Ajuntament, sí, doncs que posa de damunt de la seva, no sé, una vaga. Això és una solució. Sí, fa llei. Ja Ja dic, ahir també seria qüestió... no ho sé. Ahir seria un bon també de
puede poner la marca. Que nubla el contenedor. Claro. Hay que mirar el plec de condicions de lo del fomento perquè crec que sí que ens correspon contenedor de oli, crec. Por eso Hay no que lo mirar. pues mira, y si no, no sé qué sé yo, podía hacer alguna carrera también, ¿no? Para intentar reciclar y pues pasarlo, no sé, pero es que eso es una cosa que yo creo que... Mira. Una cosa, en lo de l'oli, si no hi ha recolector d'oli, es tira allí també on està la basura. Ho arrepleguen l'oli allí. I què fem doncs amb l'oli que tenim? ¿Y el ecopar móvil? ¿El ecopar móvil no? ¿Eh? ¿Qué ¿Qué tenim? Entonces, què fem? Què fem de l'oli que tenim? Nosaltres tenim Sí, però lo del... Jo és que creia que allà on tiren la brossa que recolectaven també a part els mobles o el que sigui. Mobles sí, Però l'oli que ho deixes allí. Lo voy a replegar y para morar, o sea, no sé, rudimentario, en botella o algo de fuera, no sé, eso costaría. Sí, mirarem el ple que veure si no dels contenidors d'oli sí que correspon i en cas de que això no correspon, mirarem a veure de quina manera es podria aplicar. I una altra cosa, perquè no ens plantegem de fer una campanya de conscienciació del padronatge. De veure que la gent s'empadroni, per almenys tota la gent que ha estiuat, tota la gent que ha decidit el que padronar-se, que tinguem, donar facilitats no vull dir facilitats, que tindre beneficis d'ells són pocs. Podríem dir, baixem la contribució, perquè no vol pujar-la, però, home, mostrar-nos els beneficis que hi ha de que tinguem més gent així o no, que no perdem el metge, que quan anem a l'institut també volen el metge, de que no es tanca i que tanquem l'escola, tanquem el poble, no sé. Buscar de fer una campanya de conscienciació a la gent que és d'estil del poble, que hi ha molts que poden estar empadronats i no estan. Però no, per part de l'Ajuntament no us podeu veure inclús campanya de conscienciació de diputació, fer projectes, coses. En Diputació el que sí que, una de les coses que va aprovar de Diputació fa temps i que s'ha quedat ahí pendent és el tema del despoblament, de fer mesures per a evitar el despoblament de les zones rurals. S'ha quedat un poc allà darrere, va parlar de que la gent que visca en els pobles deu tindre algun tipus de benefici fiscal, però clar, això no té que dir això és el que es va proposar en el seu moment, però s'ha quedat ahí completament parat. Bueno, li pegarem molt de veure com podríem fer això, perquè al final també jo crec que la gent hauria de donar-se compte de que al final aquests serveis que tu estàs dient, quan menys siguin, Ja, però això que estem parlant de campanya de conscienciació, que conscienciar la gent